A finals de maig, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya publicava un nou projecte, una planta fotovoltaica que s'instal·laria al terme municipal de l'Aleixar i a tocar de Vilaplana. Un solar que constaria de gairebé 4 hectàrees i 2 megawatts de potència i que comptaria amb més de 4.000 panells solars. Malgrat que el projecte no es considera de grans dimensions, de seguida els veïns de l'Aleixar i Vilaplana es van mobilitzar per aturar aquesta iniciativa. Pel que pot suposar pel territori, per la biodiversitat i per si serveix de precedent i només es tracta del primer de molts projectes semblants al territori. Precisament per aquest motiu es va crear la plataforma Aturem el Camp de Plaques i més de 600 persones, veïnes dels dos municipis, han presentat al·legacions per aturar-lo. Els preocupa sobretot que en tractar-se d'un projecte petit no necessita passar per la declaració d'impacte mediambiental. Al ser un projecte així, te n'enteres de casualitat perquè algú se li va acudir mirar el Diari Oficial de la Generalitat i tens 15 dies per presentar al·legacions en un projecte que poca cosa hi pots fer realment. Vull dir, van generar un real decret que blinda bastant aquest tipus de projectes i que tiren pel dret. No et donen veu a que el territori et digui la seva... I aquí està clar que la gent ha dit que no. Presentar més al·legacions que la gent que viu a Vilaplana mateix ha sigut un repte. De moment, el projecte es troba en mans de la Generalitat. La plataforma no ha rebut cap resposta després d'haver presentat aquestes al·legacions i tampoc saben si n'acabaran rebent. Això no és més que un últim cas, un darrer cas de tota la problemàtica general, que és que tota la renovació, totes les energies renovables, es plantegen fer-les a les zones rurals, que són les zones que a les companyies els hi surt més barat. En comptes de fer-les a espais antropitzats, a teulades, espais propers a les grans ciutats, a Barcelona, entorns urbans, autopistes, que sortirien terrenys més cars i tal, prefereixen fer-ho aquí, en els terrenys rurals, que és on hi ha també molts llocs amb despoblament, que és on els hi surt més econòmic, i això és una vergonya. També els preocupa la situació de la pagesia i alerten que aquest projecte és una evidència més de la manca de suport real que hi ha al territori i que va en detriment no només de la pagesia, sinó de tot el sistema que gira al voltant, el lloguer de les terres, l'oportunitat de nova gent que hi pugui començar o el relleu generacional. Amb tot, està previst que aquest cap de setmana diverses plataformes de tot l'estat espanyol es mobilitzin i facin una primera concentració simultània a diferents llocs del país dissabte a les 11 del matí. Sota el nom Renovables sí, però no així, el Camp de Tarragona es durà a terme a la plaça Imperial Tarracó amb la voluntat de pressionar i fer que el govern faci unes lleis més favorables a l'autoconsum.